Damnació, del llibre de Miürgia. Et xuclaré la sang, no ho diguis a ningú, que vindrien les altres, les veïnes rubicundes i maules a sol·licitar els meus serveis d'aràcnid i llurs sucs, aliens i innocus, no em traurien la set que tinc de tu, l'única set. Només la teva sang, fora tothom! Només tu i jo, perversos, exercir el poder d'exhaurir-nos, abraçats a la nostra condemna. L'espiral, tan vella com el món, que es recargola indefinidament. No coneixem cap més felicitat. Màrius Sampere.